aquesta Bienal és de tot el valdoreig i cada valdoresenc s'ha de comprometre a fer una mica més de publicitat i una mica més de denunci d'aquest esdeveniment, perquè és important. Tenim 30 artistes de tot arreu de Catalunya, d'Espanya, d'Itàlia, hi ha una xina, hi ha una latinoamericana, i pensem que donar-li suport a aquest esdeveniment és donar-li suport a Valdoreig i a tot el que fem per Valdoreig, perquè ens estimem molt Valdoreig. Veurem un per un els minúsculs cristalls que duem incrustats a la pell. Reinventar la paraula contaminada i impossible, deformada d'una runa borda, i plou. Plou sobre Txernòbil. No vessis, no, com l'esclau i el creient, més com vianant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada.